M'ha anat bé, he acabat la cursa, que era l'objectiu. Cursa bé, he gaudit un munt, cursa de circuit com sempre superràpides, intentar treballar en grup i almenys puc acabar amb el pilot. En principio aguantar el piloto hasta poder aguantar y luego coger un grupeta para acabarlo bien, pero he disfrutado mucho. Guanyar ja és, amb aquestes curses amb tants cracs és quasi impossible, però bueno, hem gaudit molt. Nosaltres estàvem en contacte amb els organitzadors dia a dia, cada dia parlant, ens havien demanat la nostra opinió com a ciclistes que som, que participàvem, i la veritat ha sigut una sorpresa el ben organitzat que ha estat, ha sigut espectacular, una cursa super intensa. Ho han fet superbé, organització per mi de 10. El circuit, què tal? Home, el circuit a mi personalment m'agraden molt perquè són circuits, curses molt ràpides, amb el qual no tens quasi perill perquè són superamples i gaudeixes un munt perquè tens el pilot supercontrolat, a la resta d'equips i als companys en tot moment. No m'esperava la fruita del final, càmeres a tot arreu, suport, voluntaris. L'any vinent repetirem, Sí, vamos, segur. seguríssim. Segur. Volvemos.